L'exposició, aquest conjunt de fotografies, quasi un centenar, organitzades en 7 àmbits, són fotografies que daten des de finals del segle XIX fins als anys 70. Finalment no fa tant de temps d'aquestes imatges com les que trobem a l'inici de l'exposició. El primer àmbit són fotografies, visions generals de la Vall Central, que sobretot concentren, l'objectiu està centrat en el que és Escaldes i Engordany. Arxiu històric tenim arxiu fotogràfic, però és un arxiu fotogràfic que s'inicia des de l'any 80, un arxiu contemporani. Llavors tenim una sèrie de visitants que cercaven veure la realitat d'Escaldes-Engordany abans de l'any 80 i per això vam adreçar a l'Arxiu Nacional per comptar amb el seu fons fotogràfic i poder fer aquesta exposició. Llavors, la concepció, tal com indica, és dues viles i un territori, perquè volíem mostrar la història d'Escaldes des d'un aspecte que relaciona paisatge i societat. Paisatge i societat és paisatge i relacions socials. Aquestes dues imatges són de les més antigues de l'exposició i el fotògraf, l'autor, és el Buïlles. I si Escaldes està ubicada a l'Obaga, sobretot per aquest tema de l'aigua termal, Engordany tot el contrari, està ubicat a la Solana. És més antiga que Escaldes. Hi ha restes arqueològiques a l'Antús, al jaciment de l'Antús, amb restes datades del segle II, segle I abans de Crist. Per tant, Engordany és una població més antiga, és una població sempre relacionada amb l'agricultura i la ramaderia fins mitjans del segle XX, quan passa a ser zona residencial. És una zona on encara es troba algun testimoni d'aquest passat no tan llunyà d'Andorra i és on celebrava el pessebre vivent. L'exposició, a part de fotografies, també inclou diversos documents, entre ells la Concòrdia, aquest document entre els habitants d'Escaldes i els habitants d'Engordany, el decret de conformar Escaldes passarà a ser la 7a parròquia, i una imatge del Fener, aquesta població que es va destruir, va desaparèixer sota una esllavissada. L'exposició l'hem completat en homenatge al Josep Alsina i tenim una projecció amb imatges captades per Josep Alsina i, a més, a la part alta d'Escaldes, als carrers, hi veureu 5 imatges captades per Josep Alsina. Un àmbit que una mica és un resum de l'exposició perquè tenim imatges de principis del segle XX, un altre cop ens tornem a trobar Escaldes, Engordany, Obaga, Solana, comerç, turisme, agricultura i ramaderia, imatges de transformació, del canvi. El canvi sobretot es dona a la Vall Central, entre els anys 30 i 60, aquí ja, això ja ho reconeixem, ja és més pròxim, però Engordany va mantenint la seva essència. I l'última imatge, amb color, d'una Andorra ja que és propera.